En aquest vídeo explorarem una altra opció interessant del Click and Decide, la propietat de registres únics. Què és? És una propietat que ens permet veure només una vegada els valors que poden sortir repetits en el contingut d'una taula. Per entendre-ho millor, ho il·lustrarem a través d'un exemple. Som-hi! Primer, seleccionarem l'origen de dades model tot en una consulta nova i escollirem la taula 90-10 persona. Si hi fem un doble clic, podrem començar a definir la nostra nova consulta. Aquesta vegada, el que volem és fer un llistat de categories i especialitats de les persones que formen part d'aquesta taula. Les categories i les especialitats les trobarem dintre d'un grup de camps que es diuen PLRC COS CATEGOR C, PLRC COS CATEGOR D, PLRC ESPECCOCAST C i PLRC ESPECCOCAST D. Seleccionem aquests quatre camps i ho executem. Quan ens aparegui el resultat, podrem veure que surten tantes categories i especialitats com persones tinguin aquestes categories i especialitats. Així, per exemple, veiem diverses vegades la categoria d'administratiu, atès que en aquesta taula hi ha diverses persones que encaixen en aquesta categoria. Si ens fixem en la part inferior dreta de la pantalla, veurem que el total de registres coincideix amb el nombre de persones d'aquesta taula, ja que no hi hem aplicat cap filtre ni agrupació. No obstant això, ens interessa que aquestes categories i especialitats únicament es mostrin una vegada, no tantes vegades com persones tinguin aquestes categories i especialitats. Per aconseguir-ho, canviarem una propietat, que és la propietat dels registres únics en aquesta consulta. Per activar les propietats i modificar-ne aquesta en concret, fem clic en un botó que té aspecte de mà i que trobarem a la barra d'eines. És el botó anomenat Propietats de la consulta. En el moment d'activar-lo, veurem que a la banda dreta de la nostra pantalla ens apareixen les propietats d'aquesta consulta en concret, la primera de les quals és Registres únics. Per defecte, posa no, però si canviem aquest no per un sí, i tornem a executar la nostra consulta, veurem que ara la quantitat de registres ha disminuït substancialment i els valors ja no surten repetits, sinó que només es mostren la categoria i l'especialitat una vegada. Així doncs, s'han agrupat de tal manera que els valors solament es veuen un cop.